El Charco ens presenta Memòries d'Àfrica. Fent un just homenatge a eixe continent sempre oblidat, bressol de l'humanitat. En ell podem observar, entre cabanyes africanes fetes de canya i borró, a una jove que ens dona la benvinguda, envoltada de guàrdies sarraïns de les cabanyes guardians, velant com dos titans els secrets que amaguen dins. I és que Àfrica ens inspira a una mare que se descriu amorosa i exemplar, on tenen cabuda tant humans com animals. La gasela, que observant en atenció a un espavilat monyac, vol furtar el biberó. El lleopard, el goril·la, l'elefant, que mentre l'herba verda menja, mirant-lo en viu, potser prengues un antidepressiu quan veges lo que li penja. Però no penseu que és blasfemar. És la trompa, està ben clar. La gran mare africana acull a una fauna descomunal. A banda dels que hem citat, hi ha moltíssims més, no cregueu. La girafa, enamorada i plena de taques. Una cacatua parlant-nos de les seues batalles. I com un conreu de vida, el gran llac Victòria, on el collverd, com la focha, salvant marines muralles, volen vindre a veure falles al poble de Catarroja. En ell també hi ha una garça, com en qualsevol veïnat, que com bé se constata, a sovint dona la nota, puix com amaga una pota, sol se compra una sabata. Pels segles, Àfrica sempre ha sigut eixa guerrera que té gràcia i atractiu com una mare lliutadora que adoba el guix en pebre, fent bullir el perol, mantenint al punt el vol, recordant-me a la llipebre. Però no m'oblide ni vull oblidar-me de la cebra, que alçant una cella pareix que busca parella, o de l'antílop, que va a salt de mata per la sabana africana, recordant-me a un campió keniata per la seua resistència. I com no, des de ben dalt, entre el so d'una marimba, podeu observar a Simba, conegut pel rei, el rei lleó. Però, escolteu entre els arbusts de mare selva. En un toc tradicional s'escolta el so d'un timbal que s'escampa per la selva. Quan el timbal s'accelera enmig del verdós tapís, nos diu com tro d'avís que els hòmens van de cacera. I és que no queda altra que buscar-se la vida davant les màscares del món sencer, fent escultures, venent sabates, o emigrant a un horitzó que és etern. Això sí que és una pandèmia de la que s'aprofita el poder i de qui s'oblida del seu bressol humà, el gran continent africà. I així ho deixa explicat la falla, per a que quede en la memòria de tots esta bellea africana.